Paren atenció a esta data perquè a partir de divendres la llei de prevenció de pèrdues i malbaratament alimentari serà plenament obligatòria a Espanya per a tota la cadena alimentària. I què vol dir això? Que, per exemple, les carmanyoles per a guardar les sobres hauran de ser gratuïtes en bars i restaurants. També s'exigirà plans de prevenció i no complir esta norma pot suposar multes de fins a $500.000 d'euros. La raó és que al món 1.000 milions de tones d'aliments a l'any acaben al FEM. Maria Sánchez ha anat a parlar amb els experts en la matèria. Marina, el malbaratament alimentari és un greu problema a dia d'avui al món. Sí, és un greu problema al que hem de fer front a nivell mundial, ja que comporta uns efectes molt negatius, tant ambientals com econòmics com socials. Què suposa? A nivell mediambiental s'estima que entre el 8 i el 10% dels gasos d'efecte hivernacle que es produeixen al món són degudes a aquestes pèrdues o malbaratament alimentari. A més, a nivell social, com he comentat, no té sentit que hi hagi milions de persones que no tenen accés a una alimentació saludable i a la vegada estem tirant aliments al FEM. I a nivell econòmic s'estima que les pèrdues al llarg de tota la cadena alimentària són molt elevades. Això en quant a diners, però quines són les grans xifres del malbaratament alimentari? A nivell mundial es parla de que aproximadament un terç dels aliments que es produeixen al món terminen al FEM. I a nivell Espanya o Comunitat Valenciana, les xifres són tan escandaloses també? Sí que és de veres que a nivell europeu es diu que aproximadament perden o malbaraten uns 130 quilos d'aliments per habitant a l'any i a nivell d'Espanya aquestes dades són una miqueta més baixes, però també són dades importants. I en quant als aliments que més tirem al FEM, quins són? Frutes, verdures, perquè a la fi són aliments que tenen una vida útil més curta. Aleshores és que comprem malament. Sí, quan parlem a nivell de llars, un dels grans problemes és que potser comprem més del que necessitem. Aleshores, l'organització i la planificació són pilars claus per a fer front a aquest problema. I fora de les llars, quin és el problema? També és un gran problema el tema de la planificació, així com també ho és el no realitzar medicions, perquè si no mesures no t'adones compte del que està passant. I ara això, d'ací no res, en abril, ha de canviar completament, sí o sí? Sí, l'any passat Espanya va aprovar la llei de prevenció de les pèrdues i el malbaratament alimentari, però alguns dels seus articles comencen a aplicar aquest mes d'abril, concretament l'article relacionat amb les obligacions. I quines són aquestes obligacions? La jerarquia de prioritats, tota la cadena ha d'intentar, en primer lloc, si tenen excedents, intentar que aquests se dirigeixin al consum mitjançant donacions. Si no és possible per alguna raó, passaríem al següent nivell, que seria transformar-lo per a alimentació animal, en piensos. Si no és possible, passaríem a un següent nivell, que ja estem parlant de destinar-lo a altres usos, com per exemple l'obtenció de compost, i així han de seguir amb una jerarquia segons l'estat de l'aliment. I així fins que no se tire gens d'aliment. Exacte. Queda no res ja per a l'aplicació de la llei. No sé si en tot el sector hosteler s'està aplicant ja aquesta llei o no massa. La majoria de les empreses sí que estan intentant treballar en això, però és important que se posen a fer-ho perquè les sancions poden anar des de menys de 2.000 euros fins a més de 500.000 euros. Ostres, poca broma. Sí. I n'hi ha exemples que ja ho estiguen fent? Sí, hi ha moltes empreses treballant en això. De fet, un exemple és així al Palau de Congressos de València, amb la seva empresa de restauració, on van implementar un projecte que pretenia fer un diagnòstic del malbaratament alimentari en el sector de turisme de reunions. De fet, l'any passat vam llançar un documental on contaven tot aquest projecte. El documental es diu València és la ciutat que alimenta un canvi sostenible i també vol mostrar tot el potencial de la ciutat. Corina, vosaltres sou uns precursors, porteu ja anys aplicant esta llei que va començar a fer-se ja. Sí, de hecho llevamos desde el 2023 empezando con un análisis profundo en todos nuestros centros de trabajo, nuestros centros de producción, para ver dónde estaba el desperdicio, cómo se producía y cómo lo podemos prevenir. Y en esto estamos, en estos últimos 2 años, pues he hecho un trabajo conjunto con la Universidad de Valencia, con el CEMA, Valencia Sostenible, la Fundación Luis Alcaniz y bueno, hemos llegado a unas mediciones
súper profundas, pues ya somos capaces de prevenir. I en què ha canviat el treball, la dinàmica? En la planificación al milímetro. Hay que ver exactamente cuántas asistentes son, cuántos alérgenos, cuántas intolerancias. Por ejemplo, es una cosa completamente diferente que un grupo, un congreso viene ya desayunado del hotel, ¿vale? Y que no tiene hambre. Entonces calculamos mucho mejor las cantidades, pero necesitamos saber el timing, la agenda. Realmente necesitamos muchísima información y con esta ya, con la experiencia lo encajamos. Todo lo que es el excedente alimentario que se pueda donar, que es decir, el que no haya salido de nuestras cocinas, ¿vale? Porque está dentro de nuestro control y del reglamento sanitario, lo donamos al Banco de Alimentos y llevamos ya acumulado 26.500 raciones desde el 2023. Es una barbaridad. Que no han anat a parar al FEM. Exacto. Mira, ahora estamos en el office y aquí es muy importante la salida escalonada de la comida a la sala donde están esperando los clientes, ¿vale? Controlamos los consumos y nuestro personal está también formado para que pueda detectar en el mismo momento que el cliente está dejando de comer, por lo cual ya paramos de sacar comida desde el office en el que nos encontramos. I se pot aprofitar més aliment. Exacto, y todo lo que se quiera aquí puede ser donado porque no ha salido nuestro control sanitario. Todo lo que haya salido a la sala ya puede volver aquí, pero esto será designado a compost, ¿vale? Porque no se puede donar por reglamento sanitario. Anteriormente, muchos clientes siempre que querían verlo todo fuera o que querían que saliera mucha comida continuamente y esto es lo que ya ha cambiado para poder afrontar este gran reto que tenemos entre todos. José Manuel, i quin és el procediment per a fer les donacions? Es muy fácil. Nosotros, la gastronomía que ya tenemos seleccionada, que es la que podemos donar, se va empaquetando y entonces la persona que lo hace cuenta las unidades que se pone y después de contarlas se pesa. Me envían la información y yo lo meto en el programa de Naria, donde allí pones la cantidad de producto, los días de caducidad y con eso ya tú envías ese mensaje y te dan el checklist de como que han llegado. Lo habitual es que sean 24 horas cuando lo tenemos todo. Lo dejamos siempre en la cámara que tenemos aquí para que haya el menos posible trasiego del alimento para que no haya ningún tipo de contaminación. Marina, ja hem vist com s'aplica aquesta llei al sector de l'hoteleria, però tot i que a les persones no ens afecta la llei, com poden contribuir a aquest malbaratament zero? Crec que és clau la planificació que va acompanyada de l'organització, no? I també ser un poquet més conscients de l'impacte que tenim amb els nostres actes i amb el rol que juguem. Totalment d'acord, però i una carmanyoleta a temps? Què? També.